Please play! Hola, bon dia i benvinguts a este gameplay de l'Star Wars Battlefront. Estem així on s'ho havien deixat. Hola, quin és l'episodi este? Quart? 4 ja? No ho sé, Ja m'he descomptat que han descomptat. que no parega que t'han gravat tots de cor. No, calla, no. No. Venim tots els dies I ara a continuem. gravar 10 minuts de vídeo. Mira, sí que n'hi havia un enemic. I em tira coses. Estic pillant-li el tranquillo. Antes estos homes em mataven. Hòstia, que susto que va fer. Mira. Pareixia que estava atacant. Per parlar. No, però pareix que la comunitat està molt activa, no sé, hi ha molta penya jugant. Pareix que sí. Si entres a l'original, ara no hi ha ni el Tato. Estan tots així en el remaster. O en el 3. Una pregunta, ¿has visto algo que tranquilo de això? No. No, así no vendría un señor, ¿no? I jo sóc el Vandal. El malo sóc jo. Sí, la veritat és que sí, perquè aquesta gent estava així tranquil·la i has vingut tot donant per cul. Home, està ple de huecos, d'això, no? Són huecos, no? No, però quan estaven així tranquil·lets, has vingut tu a marejar la marrana. Ah, bueno, va. Ai, continua enganyant-me de botó. Intenta saltar. Per què? Bueno, ara vaig a demanar-te que no llisgues cartells. Una merda. Atravessar la niebla. Enganyar-te de botó. La botó que vote per darrere és perquè vote de botó. Perquè m'enganya. Vote de botó. No llisgues cap text. No hi ha ningú. Vaya. Este me l'ha trobat. Sí. Ahí no hi ha res. Falta. Alleugerar un poquet. Quantes patges de sang. Kenya i dalt. No hi ha res. No hi ha res. Estic per darrere. A veure, si estan ahí és perquè han pujat i han baixat corrent o perquè ahí fora n'hi ha algo. Me'n vaig a les taixes de sang. No, me'n vaig a la de sang. Ala. Ai, no hi ha res. Bueno, tampoc pareix que el joc vagi a passar-se soles, Intenta saltar vol dir que baixe. Però per què intenta saltar? Sí, ho posava fora. Ah, anem a pujar a veure què n'hi ha. Vale. Ahí n'hi ha un bicho molt tocho. S'ho mata a dir-li ara. Ja no està. No, mira per cada si el veu. Que vea per mi. M'enganxa. Anem així. No. Sols ara t'ha dit hola. Passa que tu no l'has dit res. Però com s'ha sentit ofès, que se n'ha sapiat. Déu. Què passa, que no? El flipat. No podia pegar-me d'espada, no li quedava. No, però jugues bé, No m'esperava que jugares pitjor. Ei! Ja tens certa experiència prèvia. I ja... Ei, espera, m'he posat de cul a les fletxes. Crec que és el pitjor que puc fer. Ah! Doncs vés a dir-li hola, què tal? Així tenia algo. Algo ja. Un enemic. No. Creia que dius El que cul no. de madera, que se poden clavar per el cul. O sigui, és pitjor que este. Sí. Genial. Puc vendre-lo? Vendre coses, sí que hi ha un moment del joc que pots vendre coses, però prou avançat. O sigui, no, als mercaders no es pots vendre. No vull vendre els mercaders, vull vendre l'escut. No, però no. Oh. Inminente hoguera. I així n'hi ha sang. Perquè l'haurà pegat a algú. Buena suerte. Buena suerte. Per què? Bueno, no sé, no em fa falta que ho llegis tot, Vull dir... Per què buena suerte? O sigui, tu pensa que qualsevol... Que n'hi ha dalt. Que no hi ha res, hòstia. Segur que... Algo que potencialment em pot matar. Qualsevol, tu també, si vols, pots posar un missatge i pots posar el que et doni gana. O sigui, no tens per què fer cas sempre. Si dona pacto, sé lo que fa el meu pacto. Bueno, no sé. El pacto és el que tens Blanca Via. Ja està, gràcies. Pues ja està, has vist que bé. Sí, puc pujar de nivell. A Santos no estava. Nivell sí, però... bueno. Puc pujar un nivell. Podríem posar-li... No sé. Si vols posar un poc de aguante... No me deixa. Vende 3 I ja està. Ja està, no podem anar.
Ah! Vale, Bueno, anem cap amunt. va, com un aniràs. No, No, que va. Algun no hi ha res. hem de tornar a baixar. No recordava que estos torres estaven. Jo el dic, si vols, seguim Me avançant. caguen tot! Si vols, tirem avançant i anem tirant. Però el dic que com a mínim t'has deixat 2 camins que no has explorat. Però, Que no t'és per què anar. I és la gràcia del Dark Souls. O sea, que si te'l passes anant a pinyó fijo, el deixes la meitat del joc. vaig a tornar a la foguera. Que m'han fet... M'han fet mistos. Doncs esto. Has arribat? No, però ojo, però has arribat a esta primera foguera sense veure ni una volta antes. Aquí està. Que no està mal. O sea, ojo. I sense saber jugar, que conste. No, però Perquè és totalment real, que no sé. O sigui, només m'he passat la intro. hasta si no s'arriba mai. Hasta sí, no. I si ha arribat, no me'n recorde. Sinó que com si no haguera arribat. Bueno, alguna volta sí que m'has vist a mi jugar, o sea que jo Sí, bueno. no sé... A veure, també hi ha que dir que este xic que tinc així es fa un speedrun d'estos de, Sí, de Dark Souls, ¿vale? Que si no has jugat mai, pues tu pilles tot com volen dir, para de córrer. No, speedrun no faig. Bueno, més o menys. O sea, no va tenir... La meva idea no es va tenir ningú Que rècord. llàstima. La meva idea és passar-me-lo en menys de 3 hores. Que tampoc és la gran cosa. Bé, jo suposo que és per així. Sí. Ple de sang. No he Me arribat, caguen jo tot. no he arribat a passar-me-lo mai en menys de 3 hores, però bueno. Sí, el rècord tinc com 3 hores 15. Salva! Que muic! Ah, ara morir. És un merda. Estic a punt. Vaig a veure, no? El tinc bé. Sí. Tindré que desactivar les notificacions de Steam. Que no sé si estan eixint en el vídeo, però no sé si estan capturant. Per així? No, no se abre por este lado. Per així? Sí, per la finestra. Suposo que per així. Mira, com volia pillar-me. Però no. I Elmo de Guerrero Hueco. És pitjor que el que té. O sea, no fa falta ni que el mires. Ja t'ho dic que no. Home, crec que pesa Algo més menys... n'havia, crec. No. Una manxa de sang. En esta caseta hi ha coses. Ahí no, però me la van sí. Chan, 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 chan. Chan, chan, chan. Un senyor. És un merda. Hola. És el hombre mierda. Mira. Ser l'hombre mierda pega moltes voltes. Està ahí en el balcó, estava ahí en el balcó fumant-se un cigarret. No, ahí. N'hi ha que dir-ho, m'han parlat tant d'este joc que vaig amb prou ulls, vale? Les coses com són. Això que és? Se nota, un cofre. ¡Tam! Bomba de fuego. Bomba negra incendiaria. Ah, le han canviat? Per això m'ho donaven com un regal al principi. Sí, però le han canviat el nom perquè en l'original era bomba de fuego negra i era bomba negra incendiària. Suposo que para el mateix, però bueno. Le han canviat la traducció. Senyor, i tot ple de tatxes de sang. Però bueno. No, tira-li. Ah, vale. Me cago en tot. En serio. Sí. Quan et passa això, intenta l'ataque fort. Oh, ixe, que de puta mare. Està. Ala, De cachondeo. torna per mi. Això el passarà més d'una vegada. Que és un passillo estret i hi ha certs ataques de certs armes que no et deixen pegar. Intenta provar a t'ataque. Vale. Ja està. Estem anant prou rectes, vull dir, jo ja el dic, si vols que anem a explorar un poquet o en pròxims episodis vols que explorem un poquet, el que És vulguis. que no ho sé, no em fie, vale? O sigui, tu vas molt segur perquè tu saps de memòria. Jo, de memòria és dir poc. O sigui, jo puc dibuixar-te el mapa en els ulls tancats. Me cago en tot. Mira, mira, mira. Me cago en tot. Mira, s'ha mort, s'ha mort! Tira. Tira, duquesa. Tira, duquesa. Que se tira. Però... Xala, xala, No un altre, no un altre. I no pense tornar a pujar. Però com has tingut, però la potra que has tingut, que Me va tornar. tampoc s'està parlant de la suposo potra que sí. acabes de tirar. Hola. Me caguen. Jo encara no sé com no t'has mort ahir, però bueno. No, jo tampoc ho sé. Estic esperant que tiren la merda i ja. Tireu-la. Que sé que en teníeu. Munta.
que fa res. Ara. Pegat una patada. Una patadeta estúpida. Ai, un regalet. Mira, el porta enganxat. El porta baix del braç. Me l'emporta a la cova. I ara el tiraré així. És que... No sé. Mira. Ja! Ah! Bé. Después de este chico de lapsus. Continua. Després d'aquests parèntesis. Llave maestra, Ja, maestra, una habitació plena de morts. No, però la clau que has pillat al principi, Ah, vale. que esta porta s'obre en una altra clau o en la maestra. I esta Altra porta clau pot- que el ven un senyor que no m'ha anat a visitar. Per això el dia jo de si volies anar a pegar molt. Resina de pino. Saps el que fa? No. Molt guai. Eh, Això li ho apliques... T'apegues. No. A veure, el famós, hauries de pegar. el famós tot. No, Una torre. Un tío en una ballesta. Joder, no podría haber sido yo que sé, caramelo, ¿no? el narrador. No, pues la resina. Si le apliques al arma y ya... Me la emporte. Como antes. La resina... Mira. Vale, pues no es Va, sí, la resina, No, ¿qué pasa en la no, resina? No fa res, no serveix per res. A veure, aprendré de la mort d'este company. Una companya. No aprenc una merda. Aprèn a no morir. Què fa la resina? La resina, si li apliques a l'arma, li posa electricitat. Vale. Però és limitat i temporal. Vull dir, tens 3 usos i s'acaben al I si li botes? Dura prou, però... Se l'ha cobert, però bé, és bon. Bueno, va, ja en tinc 2. Pues, ojo, Ojo, que me l'ha fet els 3, Ojo, que això pensava jo que anaven al pillor i això se ho passem en 4 capítols. No, jo creia que no plegava, sí. Imagina't. Vale, Ojo, que el de sols és merda. he de dir una cosa. Sí, que saps? Així ha acabat el capítol d'avui. No, Espera que m'haurà que agradat. no, deixa de fer això, que encara queda raro. És que sé una cosa. Què saps? Sé una cosa, perquè així jo crec que t'havies jugat a tu o al meu germà o algú. Sé que Ibai està el Caballero Negro. No. Sí. L'han llevat. I la meva idea és matar-lo. Ah, vols matar-lo. Entonces Oye, anem- el Beck en possibilitat. Entonces anem a acabar així el capítol d'avui. Que no. Tira-li. I anem a fer un capítol especial. No, tu tira-li. Bueno, anem a fer el primer intento ara. Sí, primer veu. Jo no vaig a dir-te com. I si Com ve- que ja està, he begut i no No, m'has dit com. no, idiota. Ara dir-me com matar-lo. Exacte, no vaig a dir com matar-lo. Sí, perquè el Beck que va sobre ell. Una merda. Entonces, Clar, com el veig que va sobre te salta el bol este. He de caminar poquet a poquet, o si vaig normal no s'entera. ah, Bueno, poquet a poquet. Mira jo com no vaig vaig dir-te res, perquè el Beck que va més sobre de lo que jo pensava. Ei, sempre m'enganyo. Si ve que desatraganta molt Impactos críticos. a veure, quan el mates 5 voltes, que el matarà, i ja el diré jo. És que la foguera està a prendre pel cul. Està al costat. No està al costat. Mira-lo. Què diu? Com es feia l'atac i fort per darrere? El poses darrere d'ell i R1. El fort o el fluixet? El fluixet, R1. Sense estar cobrint-te. Si el cobreixes no el fas. Que comence la... Ole. Ojo, pues no sol deixar que li faci això, O sea, sol girar-se antes. Ui! Caguen tot. Bien. Ole, madre mía, a ver, o sea, es una... Calla! Això és meravellós. Això és una... És Oh! meravellós. Per cert, tinc un 1 a la humanitat. Sí. No te'l passem molt per què passa. Crec que són coses de I ara tinc un 0. O sigui, m'ha baixat ara. Claro, perquè ara estàs mort, és que anar a recuperar-la. O no. Però vull dir, que tu tingues un 1 no significa que estigues humà. Significa que Clar. pots gastar-ho per ser humà. Bé, i jo crec que després d'estar Chico de Talucha, Sí, crec sí, que m'està anem a allà. fer un capítol especial Caballero Negro Especial perquè Caballero Negro. anem a matar-lo. Així, què? Fins al pròxim capítol. Ala.